un projecte que ja fa molt de temps que dura, que ara surt a la llum, però ja des de quan vam anar a l'Hospital Nou es va plantejar, l'hospital és fantàstic, però es va plantejar sí, que això va sortir del departament, amb la Roser Caparrós, que és la que s'encarrega d'aquestes zones de l'hospital, com es podia fer, perquè aquestes zones, en els llocs que sobretot hi ha més infants, puguin ser més acollidores i puguin ser més agradables en l'estada, sigui a hospitalització o a consultes o a urgències. A partir d'aquí, després de plantejar diferents coses, va sorgir la idea que va parlar amb en Tavi, li va proposar el tema i en Tavi va fer una proposta. Em van explicar el que pretenien i quan jo vaig veure l'hospital tal com era, com el coneixem tots, molt net, molt diàfan, molt... Ostres, intervenir aquí fa com molta cosa, però bé, anar parlant i jo em vaig convèncer i llavors vam arribar a aquesta proposta que ara us explico. Abans d'arribar a aquesta proposta, que és aquest personatge que veieu aquí, sí que una mica el recurs fàcil potser va ser perquè ja hi tenia unes figures en l'antic hospital, ja hi havia tingut unes figures de la faràndula, per una mica ambientar la part més de la mainada, on van la mainada, les parteres. Llavors, un recurs fàcil en un principi va ser recórrer un altre cop a la faràndula, però tot parlant, ens pensar... D'entrada, aquest hospital és comarcal, és d'Olot, però és comarcal. Llavors, la faràndula, la gent d'altres pobles tenen la seva i tothom s'estima la seva. Llavors, d'aquí ja vam anar descartant alguns elements, cada vegada n'hi havia menys de faràndula. Llavors, anar anant a veure els espais on es vien intervenir amb aquest tipus d'ambientació, en l'hospital mateix, ostres, no te'n dones compte, ara ja t'hi costumes, malauradament si has hagut d'anar ja t'hi costumes, però realment el que veus és que veus molta natura, hi ha molt d'hospital, és enorme, però et dona peu que estàs per dins i segueixes veient la natura que quan arribaves hi era, vull dir que hi ha molta obertura i llavors se'm va acudir, els hi vaig plantejar que, ostres, podríem fer que la natura entrés una mica a l'hospital i llavors què hi ha a la natura? Hi ha animalots, hi ha animals que corren per l'entorn i segurament que també hi ha follets. Llavors vam incorporar aquesta figura, vam mena de follet patufet, perquè també veieu que porta una barretina molt llarga, una barretina que depèn de les circumstàncies pren vida, o sigui, més que pren vida és que es belluga d'alguna manera, no sempre penja com una barretina com entenem, perquè té inclús alguna utilitat. I en alguns llocs introduïm personatges animals com els que ens podem trobar a l'entorn, fets de la meva manera, així una mica caricaturitzats, però bé, amb la morfologia, amb els colors i tot, que els hi correspon amb els de debò. Una mica perquè entrem aquí tot parlant amb ells, perquè realment, com han dit Anton, ha sigut un procés llarg, ha sigut un procés d'anar-ho a mirar, de parlar, d'ara podem fer això aquí, s'ha anat incrementant, havia de ser una cosa puntualment de poder un parell d'espais, bàsicament, o tres, i al final intervenim en 5 espais diferents. Bé, llavors va entrar més en aquest tema pedagògic, no? Que ja t'ho explicaràs més, el tema pedagògic, perquè llavors jo ja em vaig deixar assessorar per ells. I després de mirar diferents alternatives, va ser l'equip pediàtric territorial que va assumir la iniciativa de portar-ho endavant. Aleshores, hi ha diferents espais. A partir d'aquí, el que en un primer moment podia haver estat el follet de l'hospital passava a ser, perquè l'equip pediàtric té aquesta visió de comarca i de territori, passava a ser el Follet de la Garrotxa. Llavors, el Follet de la Garrotxa, com que podia ser el que estava acompanyant els nens quan estaven hospitalitzats, però també podia ser el representant de salut, amb la seva màxima expressió, a tota la infància del territori. A partir d'aquí vam mirar en els diferents llocs que, com ha dit en Tavi, els vam augmentar, vam fer més del que els primers esbossos eren, quins eren en tots els espais de l'hospital que hi podia haver nens. Per tant, hi haurà follets a la part de la nurseria, hi haurà follets a urgències. De fet, El d'urgència serà el que tenim aquí com a punt de llibre, ja veureu, és espectacular. Després hi haurà follets a consultes externes, en el que hi haurà 4 ocells, no tots són garses, sinó que hi ha tots els diferents que seran a consultes externes, i en aquests dels ocells hi hem volgut donar una part una mica pedagògica de salut. Hi ha la garsa que va amb un raspall de dents, no només per rentar-se les dents, sinó com a higiene, com a salut, el concepte. Després n'hi ha una altra que estan simplement 2 o 3 follets jugant, sense res, que també és important donar i tornar a la idea del joc, sense necessitat que hi hagi alguna màquina o alguna cosa d'aquestes. N'hi ha una altra que hi ha un follet amb fruita, en quant a alimentació, i una altra amb diferents estris per fer esport, com per donar un altre sentit de salut de fer esport. Aquests 4 estaran a consultes externes. Després hem afegit també un espai que serà a l'hospitalització de dia, que són els nens que fem cirurgia i quan surten o entren i surten de quiròfan van a un lloc que és l'hospitalització i allí també hi haurà 3 follets per alegrar una mica i per acompanyar els nens que surten i entren a quiròfan. Després n'hi haurà a la part de salut mental, que ells han col·laborat concretament amb aquesta obra, i jo diria que no em deixo res més. Aquests serien tots els espais que són els que hi ha nens de l'hospital i la veritat és que pensem que pot estar molt bé. A partir d'aquí, ja quan hem tingut tot muntat, hem buscat un dia que sigui significatiu, que és el Dia Mundial de la Salut, entesa com entenem que no només és ausència de malaltia, sinó tot el que comporta una vida feliç, i hem triat aquest dia per presentar-lo, que serà dijous que ve, a 2:15, a l'hospital, al hall de l'hospital, i explicarem una mica el mateix que us expliquem ara a vosaltres, a tota una sèrie d'autoritats i amics que ens estaran amb nosaltres, i de 5 a 8 hi haurà portes obertes en què els infants, les famílies, no només han de ser els infants, podran vindre a l'hospital, ho tindrem organitzat per fer amb grups i per anar passant als diferents llocs, com un tour una mica guiat, i en aquests moments se'ls donarà també un punt de llibre recordatori de l'efemèride, representa, i també un llibretó en el que hi ha tots els diferents animals que surten perquè els identifiquin amb la foto real i amb alguna explicació curiosa de cada animal. A més, hem fet també uns pintables, aquests pintables seran a les consultes, estaran per allà que també es donaran i així entrarà per diferents bandes el follet amb els nanos i en principi es farà el tom i el més important és que a tothom, i de fet a partir d'avui hi ha tot de fotos que fem i tot això ja les guardarem, farem d'aquest d'aquí, que és l'original del follet, farem un collage, diguem-ho així, amb aquesta figura feta de totes les fotos que es faran als nens aquest dia de la inauguració. Per tant, tothom que vingui es faci una foto, a la llarga, quan fem el muntatge final, sortiran a la seva foto, la seva foto sortirà dins d'aquest follet que buscarem un lloc de l'hospital que serà gros, com per a posar-ho, perquè tingui la presència i tingui també el record del dia que un va vindre aquí i va començar tot això del Follet de la Garrotxa, que té una projecció important. Aquí és una etapa, però no s'acaba aquí. La idea, com diem, com a equip pediàtric territorial, és que aquest follet, amb l'entorn dels animals, sigui a l'hospital, però després buscarem altres motius i la idea serà portar-ho a tots els consultoris de la Garrotxa, que pugui haver-hi la presència del follet amb algun motiu específic de cada lloc, sigui de Besalú, sigui de Sant Feliu o sigui del que sigui, perquè això farà una mica més d'equip, de territori, de tota la Garrotxa. I aquesta seria una mica la idea. I aprofitar-lo per a vegades si s'ha de fer una campanya de salut, etc. Serà el nostre company de camí de l'equip pediàtric territorial.